bones a primeres d'entrada els Minyons de Terrassa, tot i que primer van fer un intent desmuntat, després hi van tornar, va ser un accident aquest intent desmuntat, i de bones a primeres ho tenien molt clar, el van fer al Castell de Déu, aquí el teniu, al Parc de Sant Jordi, en aquest lloc on gairebé ni s'hi havien vist castells, doncs ja d'entrada 3 de 10 en Folre i Manilles descarregat dels Minyons de Terrassa, el segon que descarreguen aquest any i el cinquè descarregat de la seva història. Tenen una història d'amor, podríem dir, amb aquest castell. El castell que va anar molt bé, a més, molt bé. A més, van repetir l'actuació de Sant Fèlix, almenys pel que fa a les 3 rondes, perquè després del 3 de 10 van fer també el 5 de 9 en Folre. I van continuar amb un castell que podeu parar-hi atenció al que va passar amb la Torre de Nou en Folre i Manilles i el domini, la tècnica que tenen aquests castellers, perquè ara veureu com fins i tot l'enxaneta para un moment a l'alçada del pis de dosos perquè hi ha una rebrincada, sembla que tira avall, no, la salven i l'enxaneta diu, doncs vinga, amunt. Impressionant, aquest moment és impressionant, és de gran domini. I el van acabar descarregant una nova Torre de Nou en Folre i Manilles dels Minyons de Terrassa, que aquest cop en ronda de pilars no van fer el de 8, però sí que van descarregar el pilar de 7 en Folre. I els Minyons que van acabar cantant allò de "i tot descarregat una vegada més". Sí, clar, molt contents per part nostra, per la grandíssima actuació que hem fet. Hem repetit pràcticament la mateixa actuació que Sant Fèlix, descarregar el 3 de 10, descarregar el 5 de 9, un 2 de 9, sumar-hi el pilar de 7, o sigui, fantàstic, una valoració espectacular de la diada, superfeliços, i també molt contents per l'esforç de les altres colles que han vingut, que també han portat grans castells, o sigui que aplaudir l'actitud tant de Minyons com de la Colla Vella, com dels Castellers de Sants, i un gran inici per una nova diada que esperem que tingui recorregut.